Barcelona 1714 és el meu primer llargmetratge, simplement perquè he fet ja és una experiència que és indescriptible en paraules. A més, és una pel·lícula amb un rodatge molt poc convencional, està rodada tot en croma i això dificulta un plus més el fet de la interpretació com a actriu en aquest projecte. Tots els projectes són diferents, però aquest és potser molt diferent dels altres perquè primer és una pel·lícula en comparativa, és una pel·lícula de gran format, feta, diguéssim, amb molt pocs mitjans i aleshores tot això fa que quan es vegi el resultat tothom crec que al·lucinarà pensant de com s'ha pogut fer una cosa tan gran amb tan pocs mitjans. El que destacaria del projecte és diverses coses. Per mi potser una de les més significatives és el caràcter col·laboratiu del projecte. Totes les persones que hi participen ho han fet aportant la seva feina per desenvolupar un projecte que a més té unes característiques tècniques i tecnològiques poc habituals. És la meva primera experiència cinematogràfica i el que m'ha sorprès més és el croma de com de passar a no tenir res a pantalla passes a tenir-ho tot i és com la sensació aquesta d'estar tu sol, sense res més i imaginar-t'ho tot. La feina que he fet amb la directora ha sigut sobretot posar la imatgeria, portar-la del segle XIX al segle XXI, perquè estem molt acostumats a veure resistents a la guerra de successió, amb espardenyes, barretina, imatgeria del XIX, tot inventat de qualsevol manera i també és una ocasió interessant, la pel·lícula, d'aquesta imatgeria portada al segle XXI i adonar-nos de que vestien com a la resta d'Europa. El projecte, evidentment, és ambiciós, des de la temàtica, des de fer tota una pel·lícula amb un plató, amb cromes, amb 3D. Aleshores, això el que implica, des del punt de vista de so, és que tots aquests elements que habitualment en un projecte normal, anem a qualificar-ho així, tindries molt so de directe i aquí ho has de recrear tot d'estudi. Aleshores, tot l'equip tenim el repte, diguéssim, de recrear tot això que no existeix. I a sobre, al ser una pel·lícula d'època, hem d'anar bastant en compte en ser molt pulcres a l'hora d'escollir, per exemple, un tret d'una arma. No pots posar una arma del segle XX, sinó que has de buscar intentar ser fidel a el que ens està ensenyant la imatge. La característica principal del rodaje de este proyecto ha sido la grabación en croma de todas las secuencias prácticamente de la película. Esto la convierte en una película que tiene más de 1400 planos para ser postproducidos y una vez que está rodado todo este material, montado y decidido ya cuáles son los planos que corresponden en el montaje, entonces se ha hecho todo un proceso de estudio de los fondos que van en cada uno de estos planos. Entonces la parte de composición es, una vez generados todos estos escenarios en 3D, iluminados y ya aprobados por parte de dirección, se componen y se generan unos planos ya definitivos, acabados, que en principio lo que pretendemos es que tengan un aspecto realístico, però nunca hiperrealista. Per una banda, ha estat un projecte molt difícil en aquest sentit, és a dir, crec que tots, tant els actors com els tècnics, com jo des del punt de vista de la direcció, hem hagut de fer un gran esforç per una mica pels pocs mitjans amb què hem comptat a l'hora de fer la pel·lícula, però alhora el croma el que ens ha facilitat és poder ser molt ambiciosos, poder plantejar una pel·lícula amb una gran riquesa de fons, amb una gran riquesa d'accions, en tenir espais que ja no existeixen i això és el que fa que haguem pogut fer amb pocs mitjans, que malauradament són els que hem tingut, però una pel·lícula molt, molt ambiciosa.